Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el número 3, expedient 639/2020, modificació de crèdit número 7/2020, crèdit extraordinari de destí superàvit amb motiu d'estat d'alarma creada per la crisi sanitària de la Covid-19. És un dels assumptes que es van tractar també a la comissió. Vista la situació sanitària ocasionada per la Covid i podent incorporar del superàvit pressupostari confirmat pel romanent de tresoreria per a despeses generals de destinacions alternatives per a finançar inversions i altres coses, d'aquests 50.000 euros que tinguem de superàvit per a poder gastar, un 20% podem destinar a partides de benestar social. Per què portem aquesta modificació de crèdits és incorporar 10.000 euros a les partides ja existents per a benestar social, ja que la previsió és que s'hagi de gastar més diners en benestar social per la situació que ha donat la Covid. Té 3 punts. El primer és aprovar l'aplicació del romanent de tresoreria per a despeses generals declarat a la liquidació pressupostària de l'exercici 2019, aprovada per decret de l'alcalde president 194/2020 de 6 de maig, per destinar 10.000 euros. Per les coses que acabem de denominar, circumstàncies especials, motivació per a beneficiar o ajudar a famílies i col·lectius vulnerables. El segon punt de l'ordre del dia és aprovar la modificació pressupostària mitjançant crèdits extraordinaris. És convalidem. Com vam estar a la comissió, sigueu tots coneixedors és convalidar la resolució que vam trasladar a la comissió. Per tant, compromís, observació, votacions. Cap observació a la paraula. Partit Popular. Sí, una observació respecte a aquest tema, com vam presentar el pla, el registre de pla d'actuació, de reactivació econòmica, i no s'ha portat a terme en aquest plenari ni en la Comissió d'Hisenda, m'agradaria que es quedara en l'aire pendent de tractar en la pròxima junta de portaveus. No hem estat, anem a executar-lo i si fa falta augmentar la partida s'augmentarà. Crec que és convenient posar en marxa per si és necessari. Podem afegir més partida, podem fer més modificacions. Vale, doncs ens abstenem. Gràcies. Partit Socialista? Sí, nosaltres estem a poc. Moltes gràcies. Passem al número 4, expedient 649/2020, desaprovació o modificació de crèdit número 8/2020, mitjançant crèdits extraordinaris finançats en quantia incrementada del Fons de Cooperació Municipal. Com vam parlar l'altre dia, també és el mateix que abans, convalidar la proposta de la comissió, que s'ha elevat al ple, que va ser aprovada. Per al públic sí que m'han d'informar, és dotar de 65.000 euros inicialment, que van a través d'ajudes per a empreses i autònoms del poble, ajudes per a facilitar que isquem d'esta situació de crisi. Seran 2 convocatòries, una per a material de protecció individual i l'altra per a despeses generals. Quan s'acabi ja s'informarà, s'acaben les pertinents comunicacions i publicacions per a que tots siguin assabentats. Per tant, com ja sigueu coneixedors del que es va parlar l'altre dia en la comissió, també dir que hem fet una reducció de crèdit de 15.000 euros de la partida de festes per si fos necessari augmentar aquesta quantia de 65.000. Si del cas necessari podem tirar mateixos 15.000 euros. Compromís, observació i votacions. Partit Popular, observacions i votacions. Sí, el mateix que en el punt anterior, demanem que es tracten en la junta de portaveus. Sí, farem el mateix. Podem augmentar les partides i controlarem el nivell de la junta de portaveus d'això. El problema és fer canvis, que si no aprovem això no podem trobar les ajudes. I no convé retrasar-ho, quan després podem ampliar les partides. Vale, la votem en contra. Molt bé. Partit Socialista? Molt bé. Cinquè punt de l'ordre del dia, modificació de crèdit, aprovació i modificació de crèdit número 9/2020, de crèdits extraordinaris finançats en el romanent de tresoreria general de la despesa general de la per a un IFS municipal per a l'exercici 2020. Com vam comentar l'altre dia en la comissió,
es trata d'aixòs 50.000 euros, de valor 20%, se queden 40.000 euros, intervindre en el camp de futbol per a canviar els focus halògens per els focus LED. D'esta manera estalviarem quasi un 50% de la facturació, que són, en ple funcionament són més de 1.000 euros al mes. La idea és poder estalviar fins a quasi un 50%. No només serà això, intentarem també canviar el sistema d'aigua calenta sanitària, que també són termoelèctrics, també consumeixen molt, i la principal part que tenim és el compromís amb la Unió Esportiva que no ve, perquè tenim uns problemes durant tots aquests temps de les torres, a part de millorar la instal·lació que no hi ha ja tant de problema i consumir menys energia. Com se va tratar en la comissió, ho coneixeu tot, per tant passem a observacions i votacions sobre aquest punt. Compromís? Moltes gràcies. Partit Popular? A favor. Moltes gràcies. Partit Socialista? Sí, també a favor. Moltes gràcies. Passem al punt 6è. És aprovació inicial de la derogació de l'ordenança reguladora de la taxa per ocupació de terreny d'ús públic amb taules i cadires amb finalitat lucrativa. Des de fa temps que s'està parlant de les juntes de govern d'aquesta situació, una petició pràcticament de tots els grups polítics, és una petició del col·lectiu empresarial també respecte d'això, i també és una acció que quasi tots els governs de tots els pobles han posat en marxa per tal de pal·liar un poc la situació, en aquest cas concretament de l'hostaleria. Se va portar també a la comissió, es tracta de derogar l'ordenança de la taxa per ocupació de terrenys públics amb taules i cadires de finalitat lucrativa i, afortunadament, per als hostalers locals hi ha sentències que permeten que l'ordenança se derogui de manera retroactiva comptant des de l'1 de gener, és a dir, que d'enguany els hostalers locals no van a pagar res per aquesta ordenança. És de l'ordenança, per tant, no existirà, el que haurem de fer a posteriori és aprovar-ne una nova, ja que l'aprovarem una nova la millorarem, tenim informes dels tècnics més actualitzats, perquè era una ordenança que tenia al seu temps, i res més. Com van sotmetre a votació la llei de la comissió, conegut tots els termes, per tant, votacions, observacions, compromís? A favor. Molt bé. Partit Popular? És el primer. Molt bé. Partit Socialista? Sí, votem a favor. Molt bé. Punt 8 de l'ordre del dia és l'aprovació de l'expedient de contractació de l'obra de reparacions. Cert, disculpeu, me va votar. Ja diu. Disculpeu, aprovació del pla estratègic de subvencions de l'Ajuntament del Gelers per als anys 2020-2022. És un punt quasi purament procedimental, estem obligats a tenir el pla estratègic per a 2 anys, mínim, i el pla estratègic, com vegeu, suposa les subvencions que l'Ajuntament del Gelers té en el seu pressupost anualment, i aquests plans se suposa que són a caràcter de continuïtat. No obstant això, poden sofrir variacions cada any. Si vegeu, no estan les subvencions que s'aprovaran enguany, i encara que les haurem aprovat no estaríem perquè se suposa una situació molt puntual. Les que estan les que són més reiteratives de tots els anys. El que dic és quasi purament procedimental i, per tant, no sé si hi ha alguna pregunta, alguna observació, votació, compromís? Abstenció, Partit Popular? Sí, el mateix, com que no queda clar ni les partides ni les quantitats, ens abstenim. Molt bé. Partit Socialista? Votem a favor. Molt bé. Ara sí, punt 8. Aprovació de l'expedient de contractació de l'obra reparacions vàlides de l'escola pública a manera de desembaràs dels Gelers i aprovació del plec de clàusules administratives particulars i prescripcions tècniques que haurà de regir la contractació de les obres mencionades, sessió del grup municipal de crèdit davant de la Generalitat per al finançament de l'obra reparacions vàlides en el Col·legi de Economia i Arts. Es tracta de l'aprovació, com diu el títol, de l'expedient de contractació. L'expedient és per a licitar les obres. El que es va fer l'any passat va ser l'aprovació de la redacció del projecte
es va executar la redacció del projecte i aquesta part ja la tenim, per tant ja toca licitar les obres. O sigui que sometré dues propostes d'aprovació. La primera és cessió dels drets municipals de crèdit davant de la Generalitat per al finançament de les reparacions vàlides en el Col·legi Públic Mare de Déu dels Desamparaments dels Genovès. Aquesta porta dos punts. El punt primer és determinar que els pagaments que s'acorda realitzar a l'adjudicatari que resulta de la licitació del contracte d'obres per a l'execució de reparacions vàlides en el col·legi públic es realitzen mitjançant la cessió al seu favor dels drets de què disposa l'Ajuntament davant de la Generalitat Valenciana, a partir del moment en què siguin efectius, per entendre que aquesta forma de finançament és la més avantatjosa per als interessos municipals. I segon és donar compte d'aquest acord als serveis econòmics municipals una vegada coneguda la identitat de l'adjudicatari que resulta del procés de licitació, a la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport de la Generalitat Valenciana per al seu coneixement i efectes. Això què vol dir? Això és que és, com es diu, endossa les factures, el control se fa municipal, les factures s'endossen directament a la Generalitat, és a dir, que l'Ajuntament no té que pagar les factures, les pagarà sempre directament a la Generalitat Valenciana. Ho fem perquè és una obra que són bones 300.000 euros, no podem arriscar-nos a suportar 300.000 euros a l'esquena, perquè no és això només, perquè té moltes coses. Tinguem aquestes dues modalitats, hem triat aquesta perquè directament s'endossi a la Generalitat Valenciana i sigui la que paga directament. El control se farà per feina municipal, però l'endosso se fa directament a la Generalitat Valenciana. Llista de propostes o votem esta manera? Què preferiu? Llista de propostes, no? L'altra proposta és per a l'aprovació de l'expedient de contractació. Té diversos punts, 8 punts. El primer és aprovar l'expedient de contractació mitjançant procediment obert simplificat per a les obres de reparacions vàlides del CI Mare de Déu dels Desamparaments del Genovès, convocant la seva licitació per procediment obert simplificat, tramitació ordinària, sense lots, atenent a diferents criteris d'adjudicació. Segon, aprovar les lleis de clàusules administratives i particulars i prescripcions tècniques que regiran el contracte. Tercer, aprovar la despesa corresponent per import de 296.715,75 euros, IVA inclòs, amb càrrec a l'aplicació pressupostària 320.682.200 del pressupost general de la corporació. Quart, a donar del dret d'acord a la intervenció i a tresoreria al efecte de practicar les operacions comptables que procedisquen. Cinquè, nomenar l'Emili de Boluda consellal com a regidor d'urbanisme i el tècnic nomenat com a director de l'obra, com a persones responsables del contracte que assumiran la supervisió de l'execució i a les que li correspon adoptar les decisions i dictar les decisions necessàries amb el fi d'assegurar la correcta realització de la prestació pactada. Sisè, disposar l'apertura del procediment d'adjudicació mitjançant anunci publicat al perfil del contractant de l'Ajuntament del Genovès, ubicat a la plataforma de contractació del sector públic i al que es tindrà accés a la pàgina web, la que posa, junt amb el contingut contemplat en l'annex 3 de la Llei 9/2017 de novembre del contracte del sector públic. Setè, publicar el perfil del contractant tota la documentació integrant de l'expedient de contractació, en particular el plec de clàusules administratives i el ple tècnic també, documentació necessària per a la realització de les ofertes ha d'estar disponible en mateix dia de publicació de l'anunci de licitació. I vuitè i últim, facultar a l'alcaldia presidència per a la tramitació de qualsevol document que resulti necessari per a l'execució del projecte d'acord. Observacions, votacions. Ahora que, perdona una pregunta. Entonces vosaltres, al dret entre un d'estos supòsits, ja heu llegit el primer que has llegit? No, una cosa és la sessió i l'altra cosa és l'aprovació. Són dues coses diferents. Jo us he llegit el dossier. La primera és una cosa que és endossar les factures directament a la Generalitat i l'altra és aprovar l'expedient de licitació. Aquesta sí o sí. Aquesta ho pot fer així. I l'altra tenim dues opcions com a govern i de licitació. Jo tria la més avantatjosa per al municipi, la que no te suposa la càrrega de 300.000 euros. La segona que he llegit són per a l'adjudicació del contracte. Per a licitació de obres. Sí, doncs a favor. Molt bé. Partit Popular? A favor. Molt bé. Entenc que estem votant les dues al mateix temps, Partit Socialista? Molt bé. Moltes gràcies. Una banda. Una
l'aprovació del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Genovés i el Folk Concert amb l'objectiu de dinamitzar l'activitat cultural i d'oci. No sé si heu pogut llegir la memòria, es tracta de... És una empresa que diu Folk Concert, que estava interessada i està interessada en poder fer algunes gravacions en diversos pobles de tot el territori valencià, i un d'ells és el Genovés per les característiques i condicions de la cultura. Es tracta de donar suport al sector cultural valencià, que és una empresa que va enregistrar vídeos de grups musicals valencians, i crec que no en música van a fer una cosa. Es trata de una iniciativa innovadora, ya que son vídeos que van a encontrarse en una plataforma tipo Netflix, que la gent va a suscriure o a comprar en abonament per a veure vídeos. Després tenim una contraprestació, que l'explicaré, per tot el que digui la memòria, que és de l'àrea de cultura, també aprofitarem aquest conveni i tota la tirada que tingui aquesta plataforma per a fer visible el nom del nostre poble, perquè en cada vídeo que s'ha gravat així en el poble, al final apareixerà amb la col·laboració de l'Ajuntament del Genovés. Però no només això, el conveni, si ens anem al conveni, en la sèptima estipulació del conveni, en el tercer punt està la contraprestació econòmica, que no serà ingrés directe, però és contraprestació econòmica, seran per codis que la gent tindrà per a poder accedir a aquests vídeos. Per cada vídeo que se'n llançarà, que s'ha gravat a Genovés, la plataforma o l'empresa inserirà gratuïtament un 10% dels codis, que així se suposa que són 294 codis. En funció de la qualitat del vídeo de l'artista, aquest preu varia, però el mínim preu que tinguem per cada gravació són 653 euros. Per exemple, si sabem cobrar la taxa, són menys diners. I no tindrem aquesta contraprestació també de fet molt visible de tots els acords. Entonces, els acords, té 5 acords, 5 punts de l'acord. El primer és aprovar inicialment conveni i col·laboració entre l'Ajuntament de Genovés i Folk Concert amb l'objectiu de dinamitzar l'activitat d'oci cultural i d'oci. El segon és donar a l'expedient la tramitació de la publicitat preceptiva mitjançant l'exposició d'aquesta en el tauler d'anuncis d'aquest Ajuntament i en el butlletí oficial de la província per termini de 20 dies hàbils a comptar des de l'endemà al de la publicació del present anunci en aquest butlletí oficial de la província, dins dels quals els interessats podran examinar-ho i plantejar les reclamacions que estimen oportunes. Així mateix també estarà a la sala electrònica de l'Ajuntament de Genovés. Tercer punt. Després de la informació pública, a la vista de les delegacions, elaborar una proposta de text definitiu del conveni de la qual es donarà vista a l'entitat o persona que s'hagués negociat i subscrit el text inicial per a la seva acceptació, la formulació d'objecció o, si escau, denúncia i considerar en el cas que no es presentaran declaració d'expedient en el termini anterior indicat que l'acord inicialment aprovat seria definitiu. Quart, perfeccionar per a la prestació del consentiment de les parts fent efecte en el moment de la prestació d'aquest consentiment i publicar el text definitiu del butlletí oficial de la província d'acord amb la llei 10/2013 de 9 de desembre de transparència, accés a la informació pública i valoració. I cinquè, facultar a l'alcaldia presència per a la tramitació de qualsevol document que resulti necessari per a l'execució del present acord. Una cosa que volia comentar també, quan diguem dels abonaments gratuïts, se podrien aprofitar, és una de les idees que porta la cultura, per a fomentar, quan fem teatre, fem obra, fem una cosa, per exemple, el 10 primer tindrem un abonament gratuït per a aquest concert o per l'altre. És una forma d'incentivar i que vinguin la gent als esdeveniments culturals que puguin organitzar-se. I no només cultural, podem aprofitar igual coses d'educació per a poder fer això regal o si fem algun concurset, alguna cosa, és a dir, que es poden aprofitar aquests abonaments per a fomentar coses. Perquè no ens ingressaran els diners, tenim més abonaments i ens codis pertinents. Per tant, llegir les propostes d'acord, observacions, votacions, compromís. A favor. Molt bé. Partit Popular? Sí. Yo con vuestro permiso me gustaría hacer algunas alegaciones. Sí, claro. A ver, me he estado leyendo todo esto
alabo vuestra política de defender la cultura valenciana y porque lleváis una línea bastante recta y la cumplís y la alabo, ¿no? Conozco a Pau Chaffel, me parece que es un músico extraordinario, lo que está haciendo últimamente con Butifarra está muy bien, el sinfónico y tal, pero yo creo que es mejor empresario casi que músico, por el convenio que ha firmado. ¿No? A ver, me he leído todo esto, ¿no? Sí. Habláis de que se van a suspender las fiestas del Cristo, que había posibilidad de programar algún acto y principalmente será de carácter cultural. Eso lo habéis puesto en la memoria justificativa. Pero después en las contraprestaciones no habláis nada de programar algún acto aprovechando que eres parte de la empresa cuando es el administrador único. Entonces en las contraprestaciones yo creo que tendréis que ser más exigentes, ¿no? Porque vamos a ceder el auditorio a una empresa privada para un uso privado que ellos van a cobrar, ¿no? Eso en otro tiempo hubiese sonado un poco de arriba, ¿no? Pero bueno, ya, pero yo lo hago, es que hem vist el reglamento dices que vais a potenciar los acontecimientos programados por el área de cultura. No, claro. Yo, mi propuesta es que ya que se va a meter aquí esa empresa, es aprovecharlo. Pues ya que igual que hay un convenio con la banda de música que lo quieras hacer X actuaciones, pues que el pueblo disfrute, no únicamente los que se conecten o los que tengan, porque eso es una diferencia, eso del 10%, eso a la gente se lo explica que no la entiende, pero yo no lo he entendido. ¿No? Después, la experiencia de esta empresa. Esta empresa se creó en febrero de este año. Como músico te digo que es muy bueno, como empresario pues no lo sé. Tiene un capital social de 3.000 euros, una sociedad limitada. Que la responsabilidad social es de 3.000 euros. Después habla que una alianza comercial. ¿Qué empresas están con él? Tampoco lo especifica, vamos a ver quién está. Después dice que se encuentre situado en la misma provincia que la ciudad de Xàtiva. ¿Y en Xàtiva no van a hacer nada? Sí, Xàtiva van a hacer la resultado. Bueno, incentivar el consumo de ocio me parece fenomenal. Reactivar el comercio y dar mayor notoriedad a la creación y a la cultura. No sé, veo difícil que el comercio de aquí no note con esto, pero bueno, me parece bien el convenio, pero yo creo que habría que darle una referencia, ¿no? El fet d'aprofitar per a festes, claro, estan gravant les coses, encara no arriba ningú. Ya, pero que quiero reflejado aquí, porque si no, ellos dirán, yo lo que firmo es esto, no me pidas más. Ya. Después, el compromiso de la empresa de encargarse de la limpieza y desinfección del material y del espacio utilizado durante las grabaciones, la desinfección del material. ¿Quién va a auditar esa desinfección? Si se hace bien, si se hace mal, si no se hace, si se hace. Eso es complejo también, auditar una desinfección. Informar de la identidad de las personas, tampoco le veo utilidad. ¿Qué le vas a pedir? ¿El DNI? No. Es que, por eso te digo yo que la única contraprestación que veo es esa, la de los códigos de grabación. Y yo creo que ahí podríais, que a ellos no les costará nada, porque les está cediendo un local muy bueno para ellos. Y hacer 2 actuaciones al año aquí para todo el pueblo. O podem intentar. Yo y me parece bien el convenio, pero todo lo que sean convenios me parece fenomenal. No sé, si es bé, però és un poc arriscat el que estan fent, clar, també. Pero si es ve, pot ser molt interessant. No, sí. Y otra pregunta, ¿esto abre la puerta a otras empresas? Sí, es que ells s'han interessat en auditoris. Sí. Claro, pero que ahora dice, sí que estos proceden por un 10% de los códex. L'any passat van fer un conveni similar en una teatre, que és el Ball de Sant Vito, sabràs qui són, no? Ells sí que van fer així, però la preparació del teatre, i sí que han fet 2 sessions gratuïtes de teatre. Para esto no está en disposición de que la gente vería más, porque ahora tiene presente en YouTube y a Butifarra y a Pau Chaffel, ¿no? Pones Pau Chaffel y los 10 primeros vídeos son de ellos dos. Entonces vas a pagar por ver. No sé, el risco, claro. El risco és el mismo, ese risco és el mismo. També t'he de dir que hi ha 3 professionals del poble que estan dins del poble, que han treballat. Sí. No sé si són que va a repercutir una miqueta. Yo me parece bien el convenio, si yo lo hago, pero que yo creo que se podría sacar más para poder más eso. Pero se puede comentar el tema legal. El convenio está por acabar de signar, ¿vale? Lo podemos intentar. Gracias por esto de protección. Y nada, pues. Sí, bueno, la votación, ya. Pues reiteré la propuesta de Julián de insistir
un poc més les clàusules del conveni, que queden un poc molt al seu pareix i ja està, i pareix que com a ajuntament es guanya poc, entre cometes. Tiene la opción de cobrarnos la taxa. No, Si no, la taxa el nom no apareix en cada lloc. No venia. A veure, van dir que igual sí, però diu, així sí guanyem per diners. Falta, bueno, clar. Però clar, si es cobres ni apareixes en ningú lloc com a ajuntament, doncs es pot potenciar això, com la de pocs dels pobles que participen en això. Al final, ells tenen interès i nosaltres hem d'aprofitar-ho. I podem intentar això, que facin alguna cosa. Sí, per part de l'Ajuntament tots tenim interès en que es porti avant l'auditori més activitat, però n'hi ha insistit més. Per almenys no deixar coses en l'aire sense saber, sobretot l'ús exclusiu, el que deia Julián, si és un ús exclusiu de sol de aquesta empresa o si l'Ajuntament va poder fer coses. Qualsevol empresa que tingui de fer un conveni està en oberts. Però de fet, no és la primera. Hi ha que especificar-ho perquè en qualsevol contracte, si les clàusules no estan en el contracte, sí, a priori està molt tancat, perquè les estipulacions són molt clares, perquè les coses que podem exigir més. Hi ha que estudiar-ho un poquet i afegir alguna cosa, però nosaltres no ho tenim. Partit Socialista, alguna observació, votació? Sí, nosaltres aprovem el conveni, sí que està clar que hi ha este conveni té molts matisos que es poden tallar, anem a estudiar-los, les propostes estan bé, ja. I clar, el que sí que trobem és que el nom del nostre poble pues es veurà per tot arreu, és molt important i des del punt de vista cultural el que tu has dit, Botifarra, el de YouTube està el primer. Sempre ens donarà aquest plus més, que estem d'acord en que es pot mirar i s'ha de si votem. Perfecte. Passem doncs al següent punt, que és el punt número 10, que és la moció que presenta el Partit Popular, el grup municipal, millor dit del Partit Popular, per instar al Govern d'Espanya a dotar a les entitats locals de fons extraordinaris per a fer front a la crisi sanitària, social i econòmica provocada pel Covid. Dono la paraula directament al portaveu del grup municipal del Partit Popular, Marta. Sí, respecte a les 4 mocions que presentem, si voleu les llegir, suposo que estan informats del registre que vaig fer, però si voleu les llegir, si no vaig directe a la proposta d'acord. El que tu decidiu. El que decidiu. Si tot és d'acord, com són 4, per a que no s'allargui molt, si hi ha algun dubte es pot parlar en el moment en què acabi la proposta. En aquest cas, en el punt 10, la moció que presentem per a instar al Govern d'Espanya a dotar les entitats locals de fons extraordinaris per a fer front a la crisi sanitària, social i econòmica provocada per Covid. La proposta d'acord sol·licitem a l'Ajuntament que insta al Govern d'Espanya a mobilitzar més de 40 milions d'euros a les entitats locals per a la reactivació econòmica i evitar la fallida social. Dins d'aquest punt trobaríem 20.900 milions d'euros per a l'avançament dels lliuraments a compte de les entitats locals, de la participació en els tributs de l'Estat, que d'aquests 2.486 milions d'euros corresponen als ajuntaments i a la resta a les diputacions. És necessari un avançament en l'any del 50% de les quantitats pendents per a l'any 2020 per a poder fer front a les tensions de tresoreria causades per la crisi del coronavirus i a les mesures que ja s'han adoptat d'urgència des del Ajuntament d'Espanya. El punt 2 trataria de la posada en marxa d'un fons de 5.000 milions en ajudes directes i incondicionades a les entitats locals. El punt 3 la creació de fons específics per a l'estat del transport públic, 500 milions d'euros, i per augmentar les ajudes d'alimentació a través dels serveis socials municipals, 300 milions d'euros. El punt 4, l'autorització respectant i garantint l'autonomia que la Constitució espanyola atorga a les entitats locals per a la gestió dels seus recursos per a poder utilitzar els estalvis de les entitats locals xifrats en 28.000 milions d'euros per a pal·liar la dramàtica situació que tenen moltes famílies, molts autònoms i pimes al nostre país. I finalment, que l'Ajuntament insta al Govern d'Espanya a pagar els 700 milions que l'Estat deu al conjunt de les entitats locals de l'IVA corresponent a les despeses de 2 dies. Aquesta seria la primera. Molt bé. Compromís? Alguna observació? Votacions? A favor. Molt bé.
Perfecte. Esta la fer jo com a regidor d'Hisenda. Si fora fa 2 setmanes, haurem votat a favor, completament. Ara tenim el nostre dubte. Val? Pel que fa al primer punt, estem d'acord, no hi ha problema. Al segon punt, un fons de 5.000 milions, el govern de l'Estat acaba de crear un fons de 16.000 milions d'euros, dels quals va en diversos trams. El primer tram és per a sanitat, són 6.000 milions d'euros. El segon tram també és per a sanitat, de 3.000 milions d'euros. El tercer tram és per a educació, de 2.000 milions d'euros. I després per a altres ingressos, 5.000 milions d'euros. D'això, al nostre país, el País Valencià, de la part de sanitat ens toquen 688 milions d'euros. El tram d'educació ens toquen 216 milions d'euros, que crec que ja la conselleria ja ha derivat part d'això diners. A nosaltres, especialment, ens toquen 8.000 euros per a organització d'activitats extraescolars i també, per exemple, escoletes d'estiu. I després parleu també en el punt número 3 d'una creació de 500 milions d'euros per al transport públic, i el transport públic el govern ha creat 800 milions d'euros, un fons de 800 milions d'euros, per tant està 300 milions d'euros per damunt del que demaneu en este punt, en el tercer punt. I després l'autorització respecte al garantiment de l'autonomia, també estem d'acord que s'ha de garantir l'autonomia de les entitats locals. Pel que fa al pagament de 700 milions de l'Estat de l'IVA, no sé si sabeu que està en la proposta que li fa la Federació Espanyola de Municipis i Províncies al govern, de que faci aquest pagament i que ho faci de la manera més ràpida possible. És un acord que pren la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, la seva junta de portaveus, el pren per unanimitat, estan tots els grups polítics representats, són els representants de la Federació dels 8.000 i escaig municipis que té tot l'Estat, per tant els representa tots i aquesta petició està feta. Nosaltres no anem a votar en contra, ens abstindrem, i el que dic, si ho fa 2 setmanes, quan no sabíem obligar 16.000 milions d'euros, haver votat a favor de tal. Els abstenim, estem d'acord amb moltes coses, però n'hi ha algunes coses que ja estan en marxa i en creixes. Alguna cosa més respecte d'això? Molt bé. Passem a la segona moció. Moció que presenta el grup municipal del Partit Popular sobre l'escàndol de la realització de tests massius, habilitació d'espais de recollida de mostres, gratuïtat de màscares i baixada de l'IVA de productes de primera necessitat per evitar contagis. Marta, com ho dius? Respecte a aquesta moció, l'introduís, diguem que és algo necessari, tots els del grup popular creiem que és algo necessari a dia d'avui i veient la situació que ha passat, en el que va directe a la proposta d'acord. El primer punt, demanem a l'Ajuntament que insta el govern de la nació a la reducció immediata de l'impost del valor afegit, IVA, en aquest cas, dels productes de primera necessitat per evitar els contagis per Covid, com màscares i gels hidroalcohòlics. En el segon punt, que l'Ajuntament insta el Consell de la Generalitat Valenciana a 3 punts. El primer, la realització amb caràcter immediat d'un pla d'execució que és massiu a la població general, començant pels col·lectius més vulnerables i els que per motius laborals estan majorment exposats al contagi. Fins a 9.200 proves per dia de detecció del Covid-19, així com la posada en marxa dels sistemes de realització de proves que permeten incrementar aquesta quantitat. El punt 2, a l'habilitació de farmàcies, veterinaris, laboratoris i centres sanitaris privats com a espais per a la recollida de mostres, de manera que puguen col·laborar en la realització de tests massius de la població, descongestionant així el sistema sanitari. I el punt 3, establir un nou protocol permanent per al subministrament gratuït de màscares als col·lectius més vulnerables. Per resultar insuficient el repartiment de 3 màscares actuals a causa de l'ús continuat de les mateixes i el cost econòmic inassumible per a moltes famílies. I per finalitzar el tercer punt, que notifique el present acord a la Presidència de la Generalitat Valenciana, als grups polítics amb representació de les Corts Valencianes i a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Compromís? Una observació? No, estem d'acord. D'acord? No. Aquesta moció per part del Partit Socialista defendrà Rebeca, que és la regidora de Salut Pública, farà les seves observacions. No. El Ministeri de Sanitat, en la seva condició d'autoritat delegada, i
sanitària. La posada a disposició de les comunitats autònomes dels centres de diagnòstic clínic de titularitat privada inclosa la possibilitat de recreació dels preus de les proves diagnòstiques per a detectar la Covid-19. I això és una de les coses que nosaltres també demanem. L'establiment de requisits per a la realització de proves en aquests centres de diagnòstic. En l'habilitació, vosaltres demaneu l'habilitació de farmàcies, veterinaris, laboratoris i centres sanitaris privats. Això estaria molt bé, però avui per avui són unes proves que no estem preparats tots per a poder s'haurien d'habilitar espais i molts no estan disponibles. És a dir, és molt complicat. Ara després diré també més avant que sí que s'ha habilitat ja, però com és després us ho dic després. L'obligació de tots ells, qualsevol que sigui la seva titularitat, de notificar l'autoritat sanitària competent de la respectiva comunitat autònoma als casos de Covid confirmats, és a dir, estan obligats a dir. I l'obligació de posar en coneixement de dita autoritat en material que adquirisca qualsevol entitat de naturalesa pública o privada en relació amb les proves diagnòstiques per a la detecció de la Covid-19, així com el seu destí i l'ús que se'n fa. Totes les actuacions del Ministeri des de l'inici de la crisi sanitària s'ajusten a les recomanacions dels criteris tècnics de les autoritats científiques, que són les primeres a incorporar els nous descobriments produïts tant a Espanya com a l'estranger que afecten aquesta malaltia que encara planteja diverses incògnites que a poc es van aclarint. Per tal d'executar l'ordre ministerial és necessari que l'autoritat sanitària de cada comunitat autònoma establisca mesures per a regular preus, directrius, instruccions i criteris per a la prescripció facultativa de les proves diagnòstiques, així com el procediment per a la revisió de la informació requerida per la citada ordre ministerial. Per tot això, la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública va resoldre, amb data del 7 d'abril, donar compliment a aquesta ordre ministerial mitjançant la resolució publicada el 7 d'abril que regula la possibilitat de realitzar tests en els termes i condicions que estableix la normativa estatal. Pel que fa al subministrament de la realització de proves per part de la Conselleria, ens remeten al protocol de realització del test diagnòstic en què ens marquen els termes. A banda de tot això, el Ministeri, dins del trànsit cap a l'anomenada nova normalitat, ha elaborat una estratègia per al diagnòstic i vigilància i el control de la malaltia que tindrà, pel que fa als tests, 4 grans eixos. La intensificació de la realització de proves PCR per la detecció precoç de casos amb un reforçament d'atenció primària, que serà qui s'encarregarà fonamentalment d'arreglar les mostres. Així, en aquest punt, des de fa aproximadament un mes ja s'estan fent les proves en els centres de salut així. Estan concentrades en dimarts i dijous, perquè la jornada de mostres és dimecres i divendres. I s'ha condicionat per a que la gent que té una simptomatologia compatible amb la Covid s'ha adequat la recepció de l'edifici contigu al centre de salut, és a dir, les escoles velles, l'edifici de les escoles velles. Entonces, allí és on, a una hora determinada, ells citen a tots els pacients que tenen aquesta simptomatologia que es fan la prova. A dies d'avui tinguem la sort que no sigui ninguna positiva, però si és alguna positiva, som el mateix centre de salut el que s'ha de fer càrrec de contactar amb tots els contactes d'aquesta persona 3 dies abans i fer un seguiment de tots els contactes durant 3 dies via telefònica. Aquest és el protocol que hem passat, que si en el poble ja s'està fent. Després també el reforçament de les xarxes de vigilància epidemiològica per a la comunicació diària de les dades i la coordinació de tots els sistemes d'informació de centres públics i privats, laboratoris i serveis de prevenció de riscos laborals. La identificació precoç de casos per establir mesures ràpides i efectives, l'aïllament, localització sobre el que posa contacte i la difusió i aplicació de pràctiques d'higiene i distanciament físic i l'increment de repartiment de matèria de protecció per a la població. Entonces, el PSC-PSOE votará en contra, ya que considera necesario secundar los criterios que tanto el Ministerio de Sanidad como la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública porten endavant per assegurar l'efectivitat de les instruccions dels comitès científics. Contradir aquests criteris pot donar lloc a resultats no només insuficients, sinó fins i tot contraproduents per a la superació de la crisi sanitària. Nosaltres pensem, juntem molts dels entesos, a mi la paraula, en què una
una realització de proves massives per a la població que no tinguen algun tipus de símptomes, doncs creiem que no és positiu en el sentit que avui tu eres negatiu, però demà pots tenir contacte amb una persona i tindre un positiu. I pot ser que fer unes proves aquí no té símptomes i tal, podria donar a aquesta persona que es sentirà molt més segura a l'hora de complir totes les mesures que És una pregunta. Dins del protocol, si sigui un positiu, a totes les persones que han estat realitzades els dies, però es referien a tots? fan el seguiment. La de cada 3 dies Ho fa la quarantena. claro, es donen 14 dies de quarantena. I mentrestant la metge, en aquest cas el metge o qui és el responsable, es posa en contacte amb ell cada 3 dies per veure si han hagut símptomes i tot. Entonces, si aquesta persona al cap d'un temps comença a tindre una sintomatologia compatible amb la Covid, doncs li farien la prova també. Però en un primer moment són sempre la quarantena i la vigilància. Els propers i acabi. La Direcció Universal del Ministeri ha d'implementar les mesures de detecció, vigilància i control i això implica realitzar mestres d'acord amb les criteris aplicables al territori nacional. El Ministeri ja ha elaborat una estratègia que intensifica la realització de proves PCR amb l'objectiu d'identificar casos d'establir mesures ràpides i efectives d'aïllament, també ho vam comentar, i també accions encaminades directament a la prevenció com és el repartiment de protecció per a la població. Alguna observació més respecte d'aquest punt? Una pregunta per curiositat. Quantes proves han fet en compte? No ho sé. Preguntaré si voleu per curiositat, però no se m'estan fent. No sé. No puc contestar perquè no ho he preguntat. Per curiositat, Sí, per per saber curiositat. perquè Si cada vaig dia, preguntar cada només- dimecres, cada Sí, dimarts, sí, vaig cada jo dia. tenia un principi com ens vam fer tots els dies, però al final, clar, si les coses es repleguen dimecres i divendres, potser s'ha considerat molt més oportú fer els dimarts i dijous. El que no sé és quantes se n'estan fent. Sí que sé que no és ninguna positiva per ara, per tant, és molt bon senyal. Vale, pues si podem tindre un Sí, seguiment sí. de la quantitat de proves que s'han fet Sí, i no apunte i no fa falta noms, evidentment. No, no ens donaran. Però Perquè saber la quantitat i el seguiment que s'està fent. Vale, estaria Sí, jo preguntaré quantes més o menys de proves estan fent i ho comuniquem. Vale, gràcies. Doncs si no hi ha res més, passem a la segona moció. El número 12, el punt número 12, moció del Grup Popular sobre la reducció de les taxes universitàries per al curs 2020-2021. Marta, com dius? Vale, en aquesta moció, com bé diu el títol, ja vaig directe a la proposta i té 2 punts. El primer punt, sol·licitem a l'Ajuntament que insta el Consell de la Generalitat Valenciana a 3 aspectes. Establir compensacions econòmiques als estudiants universitaris per al pròxim curs 2020-2021 consistents en una rebaixa de la matrícula en proporció al temps en què no han tingut educació presencial que ha suplementat la linealitat d'aquesta disminució d'ingressos. Segon punt, l'alumnat que hagi finalitzat els seus estudis durant el curs 2010-2020 serà compensat mitjançant la devolució de la part proporcional de la matrícula o amb la reducció d'altres taxes universitàries com l'expedició de títols acadèmics. Punt 3, incrementar la línia pressupostària de compensació per reducció de taxes universitàries en la mateixa quantitat que les universitats reduïsquen els seus ingressos com a conseqüència de la reducció de taxes universitàries. I per fi, el segon punt, notificar el present acord a la Presidència de la Generalitat Valenciana, als grups polítics amb representació de les Escoles Valencianes i a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Molt bé. Compromís? Compromís abstent. Molt bé. Partit Socialista, primero, regidor d'Educació, defendrà la nostra postura. Vale, a veure, pel que fa a la moció que presenteu sobre les taxes universitàries, s'ha d'informar-me i buscar informació al respecte. Entonces, en l'exposició de motius sí que és de veres que es posa les competències del Consell l'aplicació dels preus públics de les taxes universitàries, tal com diu la llei orgànica 6/2001, val? I en el primer punt de la proposta d'acord diu que demana una rebaixa de la matrícula per el temps en què no han tingut educació presencial. El primer que he de dir és que els preus públics no poden rebaixar-se, estan instal·lats i això és com una ordenança. No pots cobrar de més però tampoc pots cobrar de menys. Per tant, això no es podria fer.
També he de dir que respecte de que no han tingut educació presencial, però bueno, la decisió de la suspensió de l'activitat lectiva presencial està en el Reial Decret del 14 de març i tal com especifiqueu en la vostra moció, diu que és per part de la consellera, el 3 d'abril, la consellera d'Innovació i Universitats, Ciència i Societat Digital, al costat dels rectors de les universitats públiques, van acordar que tota la docència hauria de continuar de manera telemàtica. Ahir discrepem perquè no van ser la consellera i els rectors de les universitats, sinó que van ser la CRUE, la Conferència de Rectors Universitaris Estatals, és a dir, que és una mesura que es va prendre a nivell estatal, a nivell de la Comunitat Valenciana. Després, les classes universitàries han seguit, per part de les universitats valencianes, un ordre i s'han donat classes online a totes les universitats valencianes. Però vull destacar i vull reforçar el treball de tots els professors, tant en universitats com en col·legis, com a tot el nivell educatiu. Crec que treballar des de casa sempre és complicat i sé que han dedicat moltes hores, inclús de les que habitualment solen dedicar en els centres. Vull dir, per tant, és com no un desmereixedor, però sí que és veritat que s'han donat aquestes classes. No en nivell presencial, però sí telemàticament. Han estat presents. Després, vull ressaltar que la Comunitat Valenciana, el govern del Botànic, ha rebaixat un 15% el preu de les taxes entre el curs 2017-18, 18-19, i també puc afegir que en la primera matrícula d'aquest curs del 2019-2020, en aquest curs tan estrany, per causa de la pandèmia, l'alumnat valencià ha percebut una rebaixa del 17,16% en la primera matrícula i la segona matrícula una rebaixa del 32,53%, i així successivament. Vull dir, a més, el programa de beques universitàries que gestiona la Direcció General d'Universitats inclou cada curs acadèmic unes 8 modalitats de beques i ajudes marcades de caràcter social, vull dir que pretenen contribuir a la igualtat entre l'alumnat. He de dir que en l'actual exercici 2020, en l'exercici pressupostari s'han destinat 31.875 milions d'euros, siguent el principal objectiu de que ningú universitari es quede sense poder cursar els seus estudis, almenys per motius econòmics, que és una part important. Tal com diu també, és la compensació de reducció de taxes universitàries, i siguem conscients que la situació de la crisi econòmica i social per el tema del Covid, vull dir, requereix una adopció de mesures extraordinàries i excepcionals, vull dir, per al curs vinent. Vull dir, que estiguin destinades a protegir l'estudiant universitari i la igualtat d'oportunitats entre eixos universitaris i universitàries. Vull dir, per a aquelles famílies que no tinguin una renta que puguen permetre's. Entonces, respecte d'això, he de contestar que algunes d'aquestes mesures extraordinàries excepcionals ja s'han pres. La Direcció General d'Universitats, durant el curs acadèmic per a l'any que ve, contempla mesures de naturalesa acadèmica i econòmica. Vaig anomenar dos d'elles. Una d'elles centrarà en les beques de salari lliurades a la renta, a la família, i les altres beques per a la realització d'estudis universitaris de grau. Vull dir, en això que volíem expressar nosaltres, que nosaltres, dins de l'autonomia universitària, cada universitat valenciana articula els seus propis mecanismes de compensació, com plaços extraordinaris per a poder pagar la part de la matrícula o la possibilitat d'anul·lar la matrícula en cas d'algunes assignatures que l'alumnat pròpiament decidisca en el curs. Per tant, nosaltres volem concloure que el PSPB per tant no donarà suport a la nostra moció perquè entenem que el Consell ha legislat i proposat polítiques universitàries que ajuden a l'alumnat més necessitats des de l'equitat i des de la qualitat d'estudis universitaris. Alguna observació més? Alguna introducció més? Sí, una curiositat, perquè respecte a les beques que s'està comentant per a l'any 2021, que es pretén adjudicar beques, segons el salari de les famílies, la renda per a que ningú es quedi sense estudiar, per la situació econòmica que pot Estan publicades. Sí, les he vist.
I pel que respecta a això, són les mateixes beques que han estat donant fins ara i que en teoria també es fixaven en la renda de les famílies, la situació econòmica i la majoria de gent sense estudiar per no poder tindre beca sense més ni més i sense poder tindre els ingressos que necessitaven per a poder fer-ho. I són les mateixes, crec que s'hauria que replantejar un poc el no instar que per almenys de moment siguin justos, no per el salari ni per la renta, perquè ja hem vist que en aquests anys no han dit res. I passant tot jo, que he passat com a experiència personal en la meva família, siguent família nombrosa, els meus pares no han tingut mai ningú tipus de renta elevadíssima ni res, han sigut treballadors normals i corrents, com moltíssimes famílies, i els ha costat moltíssim pagar-los els estudis, no han pogut en molts casos, i a mi ni als meus germans no donaven ningún tipus de beca, con lo cual, quan es parla d'aquest tipus de beques, m'agradaria que es parli una miqueta atendre el que defenyo jo que no, perquè no crec que siga, no crec que tinguem el mateix concepte de beques que es donen segons el salari i la renta i la situació econòmica. També recordar-vos que l'any 2012 35.000 alumnes es van quedar fora de les beques universitàries en l'any del senyor Robert. És a dir, els criteris d'admissió van aconseguir expulsar a més de 35.000 alumnes de les universitats, vull dir, els alumnes de les aules valencianes, vull dir, no crec que estiguem molt d'acord, vull dir, almenys es donen aquest tipus de beques, i m'he de consultar-ho, jo trec dos de les que van a tornar a ser en el curs acadèmic 2021, no obstant, vull dir, m'informaré millor, preguntaré respecte d'aquests tipus de beques i contestaré. Com a curiositat, perquè són les mateixes que estan, són les mateixes que tinc igual. La ciutat porta tot l'any baixant un 68%, espera la primera matrícula, per exemple, respecte de l'esperat de 2012. Alguna observació més d'aquest punt? Votació, abstenció, compromís, Partit Popular a favor i no cal que passem a la següent moció. Moció que presenta el grup municipal popular per instar al govern d'Espanya a garantir l'autonomia que la Constitució espanyola i les lleis atorguen a les entitats locals per a la gestió dels seus recursos. Marta, com digues? En esta moció es parla, com bé diu el títol, de l'exigència al govern per a que es garantisca l'autonomia que s'estableix en la Constitució i les lleis sobre les entitats locals i la seva gestió dels recursos, el que vam estar parlant en la Junta, en la Comissió d'Hisenda. I la proposta del grup popular és que es sol·licita a l'Ajuntament que insta al govern d'Espanya als següents punts. En primer lloc, no utilitzar els poders excepcionals que li confereix l'estat d'alarma en altres subterfugis legals per apropiar-se dels estalvis de les entitats locals, vulnerant preceptes constitucionals i lleis en vigor perquè, com indica l'article 29 de la llei de govern, està subjecte a la Constitució i a la resta de l'ordenament jurídic en tota la seva actuació. El punt 2, respectar i garantir l'autonomia que la Constitució espanyola i les lleis atorguen a les entitats locals per a la gestió dels seus recursos, per a la gestió dels diners públics, que és de tots i cadascun dels espanyols, i no d'un govern en concret. El punt 3, flexibilitzar les regles perquè les entitats locals puguen utilitzar els seus superàvits per implementar aquells serveis i mesures que permeten actuar contra la pandèmia, sempre en coordinació amb les comunitats autònomes i l'Estat. El punt 4, que si es planteja modificar alguna de les lleis que afecten l'autonomia, hisenda o estabilitat financera de les entitats locals, valida aquestes modificacions en el Congrés dels Diputats davant dels legítims representants dels espanyols, atès que la declaració de l'estat d'alarma interrompe el normal funcionament del poder de l'Estat, com bé diu l'article 1.4 de la llei 4/1980 del 10 de juny dels estats d'alarma d'excepció i lloc. El punt 5, complir els acords de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies del Govern d'Espanya en la reunió de 20 d'abril de 2020, en la qual va estar present el president del govern i en la qual es va acordar que no es plantejaran canvis en el Congrés sense estar prèviament consensuats amb les entitats locals. I per fi donar pressió a aquest acord al president del govern, a la ministra d'Hisenda, a la ministra de Política Territorial i Funció Pública, als portaveus dels grups polítics del Congrés, Senat i de les Corts Valencianes i a la Junta de Govern de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Compromís? Observació? Votacions? Abstenció? Vale. La postura del grup municipal socialista
és la següent. El primer punt, el segon i el quart és un poc sobre rumor, perquè va ser la notícia que el govern volia apropiar-se. Estem a punt d'acabar l'estat d'alarma, acaba, si no estic equivocat, el diumenge, i no tinc cap notícia de que vagin a confiscar res ni a res. Per tant, això ho sabem en l'aire. En definitiva, el que hem de fer és votar no al primer o al punt i votar sí al cinquè punt. Per què el cinquè punt anem a votar que sí? El que deia abans, la Junta de Portavoz de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, per unanimitat, els altres grups polítics i representants, i són els representants de tots els pobles de l'estat espanyol, va elevar o va acordar amb el govern una sèrie de mesures que vaig a llegir, que més o menys tot això està tot el que s'anomena ahir i algunes de la moció del punt número 10 estan recollides en aquesta exigència que li fa la federació, que més força que és, que representen a tots els que nosaltres no podem. Quines mesures financeres, per exemple, són de 9 punts, no vaig a dir tots, perquè no és la part econòmica. Per exemple, en mesures financeres, que el govern d'Espanya, en el marc de la llei l'OEPS, flexibilitza la regla de despesa per a les entitats locals amb superàvit, amb independència de que complisquen o no els requisits establerts en el Codi Addicional 6 de la referida llei orgànica. Així, ells desenvolupaven aquest primer punt en diversos apartats. El primer era que puguin gastar, per exemple, en despesa social de qualsevol naturalesa, destinats a col·lectius vulnerables, teleassistència, ajuda de dependència, atenció domiciliària i altres despeses. Després tenia l'apartat B, el C, D, E, F, G i A. Per exemple, que despeses relacionades amb neteja i desinfecció dels bits públics poden gastar ahir diners també. També la concessió d'ajudes de subministres de primera necessitat, també demanem això. Fins a l'any hi ha diversos punts. Després, en el punt 2, també, que diuen que és necessari prorrogar el destí de superàvit 2019 per 2020, que això ens vindria molt bé tots, i esperem que el govern faci cas i el faci, per a fer front a tot l'impacte econòmic i social d'aquesta pandèmia. El tercer era, complementàriament a allò anterior, sol·licita que s'autoritza als ajuntaments a realitzar despeses en àrees de les quals estrictament no són competents, per exemple, educació i ocupació, entre altres, per a fer algunes polítiques municipals respecte d'aquestes competències. Després, el punt 4, tenint en compte que un bon número d'inversions financeres sostenibles encara que el superàvit de 2020 no poden executar-se, s'amplien els terminis. El punt 5è, aprovar les següents mesures urgents del Real Decret Llei 8/2020 i de l'11/2020 i que es pugui aplicar la finalitat prevista en el Real Decret Llei 8/2020 per al que refereix al destí de superàvit local amb finalitats socials. És a dir, eliminar del superàvit d'estabilitat pressupostària del 2020 llevar-lo. Segon, substituir la funció interventora per el control financer permanent de la gestió d'ajudes a persones vulnerables. Tercer, que no siguin considerades subvencions les prestacions econòmiques del sistema de serveis socials de comunitats autònomes i entitats locals a persones i famílies en situació de risc o emergència d'exclusió social. El sisè punt, tot això és de resolució econòmica. En la línia de les actuals mesures de suport a la liquiditat, sol·liciten que s'habilitin mesures extraordinàries o mecanismes addicionals de suport a la liquiditat dels ajuntaments. Hi ha préstecs sense interessos per l'ICO i per a poder fer a totes les despeses necessàries derivades de la Covid. Solucionar aquest punt que així abans ja la problemàtica del subministre immediat de l'IVA, la liquidació de l'IVA de 2010, també demana que es faci ja, que seria abans d'aquesta cosa. Després parla de reactivació de l'economia i de l'ocupació del municipi, 2 punts, impuls de desenvolupament, mesures d'ocupació, mesures de contractació pública, taxa de reproducció, transport urbà, material de prevenció i protecció, que se garantitzi tot aquest material a tots aquells que ho necessiten, policia local, protecció civil, treballadors i treballadors socials, educació domiciliària. El que demana la federació per unanimitat, és molt complex i recull tot el que se posa així. Jo crec que només nosaltres votem a favor del punt 5, que insta tot això, que és supercomplet, per unanimitat de tota la Junta de Portaveus. L'altre és, bàsicament, és un rumor, hi ha un punt que sí que està dins de l'acord de la federació. Per tant, entenem que votant el 5 a favor és reforçar aquesta petició que fa la federació. Alguna observació més respecte d'aquest punt? Votem a favor del punt 5.
Perfecte. Passem ja al punt número 14, urgències. UNECAP, la part d'activitat de control, abans de començar amb un punt 15, com sabeu, se va convocar el ple el dimarts quan va acabar la comissió i se'ns va passar a donar compte de la resolució del que havia de ser en el pròxim ple, que serà juliol, val? Le farem un juliol. Per tant, passem al punt 15, tota dotació de compte. Informació econòmico-financera, dació de compte del mitjà de pagament, velocitat d'execució trimestral per trimestre de 2019, alguna observació, preguntes, teniu els expedients a la vista. 16, informació econòmico-financera, dació de compte per mitjà de pagament, velocitat d'execució trimestral del primer trimestre del 2020, el mateix, alguna observació, preguntes. Punt 17, tancament de liquidació del pressupost, dació de compte de la liquidació del pressupost del l'exercici 2019. Alguna observació, preguntes? Entenc que no. Punt 18, informació econòmica financera, dació de compte dels plans pressupostaris a mitjà termini exercici 2020, que és el que acabem d'aprovar. No, s'aprova per solucionar el dia i se va presentar. Vale. És un ple pressupostari, però a mi no ja tenen en les subvencions, en les plans de subvencions, disculpeu. El punt 19 i últim d'aquesta apartat d'activitat control és donació de comptes que és presentat per grups polítics sobre el representant de la Comissió Especial de Seguiment al motiu de donació efectuada per José Luis López Sánchez. El nomenament dels representants. Tingueu un expedient per a veure. Alguna observació, preguntes? Si no hi ha res més, passem al punt 20 ja. Pregs i preguntes. Compromís? Alguna pregunta? No, gràcies. Per tant, Partit Popular. Ai, sí, perdó. Bueno, la pregunta es si sabes la situación de la pediatra aquí en el centro. Desde el miércoles han mandado un pediatra, ¿vale? Yo he intentado ponerme en contacto con Ricardo ayer para ver si es definitivo, pero no estaba reunido con no sé qué de vacaciones, dejé mi teléfono y tal, hoy no me ha llamado, dejaré hasta el lunes y si no el lunes la llamaré. Sé eso porque yo sí que hablé con él, pues ahora unos 15 días o por ahí. El problema es la falta de recursos. Ya lo sabemos, Sí. él me lo comentó. Pero El problema es que hace 10 años ya se emitió un informe al ministerio y los ministerios exacto. les da igual. Entonces, Y dentro de 3 años peor. vamos a llegar a ese conjunto Sí. y no van a hacer nada. Eso. Yo lo único que digo, Al final, la solución está en médicos de Sudamérica, que a saber qué titulación tienen, y ponerlo de pediatra, y aquí nuestros hijos no pueden estudiar medicina. Esa es la I solución. per què formem més que? Pero bueno, Mos no es una cuestión que Ya, ya. vayamos a solucionar nosotros. lo que pasa que tú lo sabes que no hay médicos porque estás dentro, yo creo que sabes, pero el problema es pues, que la gente del pueblo de aquí, de todo el mundo, no entiende el que no haya profesionales. És que No, por eso que a lo mejor es labor nuestra Exacto. informar. No, Estamos ahí, pero yo te digo que hablé el jueves, yo le dije que quería estar enterada de todos los movimientos que se iban a hacer y yo esperaba que él me llamara antes de que viniera alguien. Y me enteré que había venido el miércoles, entonces ya te digo, el jueves intenté porque se lo comentaba a ellos, y digo, el miércoles pensé, me espero a ver si es un día o va de seguimiento. Entonces el jueves volvió a venir, pero claro, es un chico creo que es cubano, pero no sé nada más, he intentado hablar con Ricardo y claro, queremos que nos informen para nosotros, a la gente que no está puesta en ese tema, sepa qué es lo que pasa, que no sea de palabras, decir, no es que no hay médicos, es que eso es una excusa, entre No, comillas. pues es la realidad. Exacto, es la realidad, pero que para la gente es como una excusa. Pero es que la realidad es esa, y además hemos tenido 2 experiencias con las 2 últimas pediatras que vinieron bastante heavies. Entonces, pues claro. no hi ha metges o no hi ha places per a treure. Perquè tots els anys són gent de No somos suficientes. no hi ha prou. En los años 70 entraban 1000 en Valencia, 1000 por año. Ahora entran 300. Ahora
se van a jubilar los de los años 70, ¿no? Claro, que son No han previsto la falta que va a haber. Y después está el tema de las periferias, que todos quieren quedarse en la capital. Nadie quiere irse. Pero bueno, Hacer 3 pueblos en una semana, ni nada. Entonces yo intentaré estar en contacto con él y iremos informando. Bueno, no té que veure, presentant un escrit, perquè ja van tenir una reunió al principi de la legislatura que ella està cridant, però com no fem cas... Yo solo comenté. Si somos 2 a lo mejor. Ya te digo, yo lo tengo para el lunes, si durante la mañana no me llama. A futurista. No toman. No ponen en futuros. Y hay mucha gente que se queda sin poder entrar en medicina. Y luego, la gran mayoría de gente de pediatría no es pediatra, no tiene Otra cosa es especialidad. Claro, pero si hay gente que hubiera hecho la pediatría, ¿por qué no más plazas? Pero claro, hay otros ya. Correcte. Més preguntes? Quines actuacions van dur-se a terme amb els 38.093 en 11 euros sol·licitats per a la reparació de danys produïts per la borrasca que es va sol·licitar? Quina actuació de la reparació de diversos... Si n'hi ha previst alguna en concret? Sí, no, s'ha fet per part d'estar en diversos camins que es van veure molt afectats, no és molt terreny 1 o 2. L'altre és un camí que teníem en Bisquet, que és el camí de la Senda de les Olles, que està prou malament, i després hi ha un parell de camins que ara no me'n recordo. Però si vols còpia de la memòria... Vale, ho agrairia. D'aquests diners està ja tot no gastat, però sí reparat? O n'hi ha algun cap present encara que queda l'estat per enviar de l'any? No ho sé, en la memòria ho tenim tot. Vale, doncs sí, per favor, si tu vols ser. El passaré de còpia. Vale, després... No, t'informarem de la situació, però en la memòria informarem de la situació. Vale, en relatiu correspon el càrrec de 22 euros en 60 cèntims de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer per ocupació i construcció passe igual per als vianants del riu Albaida si el passe igual no existeix. A qui correspon la memòria de mirar? Vale, pues a mi per favor si podrà ser. Sí, 22... En quina... Me podeu expedient o això? Si no és més ràpid? Vale. El número d'expedient no el tinc, però l'he vist en el registre. I el número de registre? No, no el tinc, no tinc que ser comptat. Bueno, ho buscarem. Vale, a veure, la senda andalusa, el seu pas per la part del túnel fos, des de la Panedal, s'arriba a la boca del túnel i queden escassos centímetres de la boca. Actualment hi ha una senzilla barana de plàstic que avisa i està feta possiblement per treballadors de la via, però demanem que es prenguin mesures per protegir la seguretat del pas dels vianants que passen per ahí. Està un poc perillós. Quan puja, quan va paral·lel a la via de l'accés de posició. Molt bé. Vale, després, els centres locals es troben en un estat penós per la falta de manteniment i vigilància. A banda de les senyalitzacions que encara alguna cosa s'ha fet, queda molt per restaurar. La manera permanent dels centres dificultant el pas dels senderistes i també en casos per la senda ampla, el recorregut és impracticable en alguns trams degut a l'arrossegament de terra patit a conseqüència de les pluges agudes. Necessitaríem un pla de millora integral dels nostres senders i posar-lo immediatament en execució. Aquest pla existeix. I està en execució. Aquest pla està executat ja any, conforme ve la subvenció està executat. S'ha renovat part de la selecció de la Santa Andalusa i s'han metido alguns centres. Què passa? Si vol el pla d'inversió, el pla de director d'actuació te'l podem passar. L'altra cosa és que tinguem brigades per a poder enviar els centres. Antigament ho feia Melsa, però les directrius de Divalterra no és de les centres. És conservació de camins, tallafocs i zones d'interfàs urbano-forestal. Perquè els bombers puguin acudir més ràpidament a les zones perilloses. Han canviat les directrius i entenem que són millors les directrius. Però el que tu has gastat dins del pla director, les solucions que tinc anualment, ho gastaré. Enguany va dedicar-se a retirar el barranc, no me'n recordo com es diu, el camí del boi, el xalet dels òptics,
si barranc, no sé si són 5 metres que fan ben atendre, i seran 10. Però una zona també en una mesura per a previndre incendis forestals. És un barranc que necessita per tot la seva vida. Sí. És on I banc, no. un gol de cascudo. Ja, són queixat. És zona urbana forestal. També estan valorant un barranc que baixa a la fusteria. Són zones que estan prou del casc urbà i estan, per aquí sí, igual estan un poc. Molt bé. Més. Vale, de la font de Sant Joan, la de Llenguatge, està en males condicions degut a la pèrdua d'aigua del naixement. El consistori és conscient de la pèrdua de litres d'aigua que suposa no repararà. Sí, però no és competència de l'Ajuntament, és competència de la Comunitat Real del Vallès. Vale. I quina actuació ha fet el pàrquing de la mateixa font de carrer d'aquí? En la reparació que s'ha fet? Això és veritat. Això ho ha fet la... Els regants... Nosaltres hem ajudat en tot el que hem pogut i és que una cosa de la comunitat de regants, de la seva sèquia, estava taponat per pedra i per... No sé si va arribar a veure una super arrel, era increïble, clar. A causa d'aquest taponament baixava molta més aigua allà al moll. En qualsevol cas està reparat Sí. i ja s'ha arreglat també el problema que hi havia a la font, la mateixa font. I vull dir, ja s'ha arreglat la tuberia, ja s'han posat les trapes, ja ho han desbrossat i ja està tot el dia. Vale, següent. Ja després de preguntar en tots els plenaris anteriors i per escrit i per la falta de resposta, quina resposta tinguem respecte al tema d'incloure un membre del Partit Popular en la Junta de Govern? Us va contestar escrit l'altre dia, continuant amb Sí, pues Mira, no he rebut. No he rebut. jo vaig signar l'altre dia, La veritat, vale, pues ho vaig signar. Si no, t'ho envien signat. Però per part meva està No signat. tinc notificació, però ho diré. Sí, no, però jo, Ho hem vist, sí. Un segon, va. Sí, perquè no No tinc. sorties. Jo vaig dir ahir. Tu vas dir que llegiré? Mira-ho, per favor, i si no... Va tornar la notificació al servidor, però mira, perquè no he rebut notificació per mi. Vale, següent. Estem al mes de juny i segons el portaveu del Partit Socialista, en resposta a una pregunta del Partit Popular entorn de la marquesina de la parada d'autobús, es diu que s'inclouria el pressupost d'aquest any. El pressupost no existeix ni s'ha reparat tampoc. Doncs volem saber quina és la previsió de la reparació de la parada d'autobús. Això l'explicarà bé. El pressupost està... Bueno, la parada d'autobús està contemplant el pressupost en l'apartat d'inversió. Marquesina, posava marquesina. Posava marquesines que no posa parada d'autobús. I la vaig anar la setmana passada, estic esperant-la, doncs esta setmana, claro, el procediment, l'empresa estava tancada per tot el tema del Covid, igual que el pressupost i tots els procediments, entonces... ¿No contrataste si vais a cambiar la ubicación? Sí, aún estaba llevarse... Sí, va, quan venia la va... Porque la mateixa sala que té un tram més gran, que era una papelera i un postet, en vez de ser una marquesina de volant cap a fora, serà redona. Entonces no tindrem aquest entendiment que els camions si passen, els arriben els autobusos. És que si no... I per una banda, o sigui, quan vaig ser l'autobús de l'altra part, que estarà descobert per una part, per a que l'autobusero que vegin que hi ha persones o no. Vull dir, per l'altra part sí que estarà cobert i per l'altra també. O sigui, que estiguem esperant que es parlen en Carlos de l'empresa i m'ha dit que aquesta setmana o enseguida. Ja està, vull dir, per canviar-la ja. Marta, el dia 17 va així, la resposta. Vale. El dia 17. No, com Déu mire, si no, pues... No, ho hem vist a la Cristina, està bé. Sí, no, ho dic per si no, perquè com la notificació no l'he rebut, per si no ho tinguera, te dic de la pista. Vale. Vale. Següent, quina previsió hi ha en l'imminent apertura de l'Ajuntament i l'atenció al públic que suposa que en la nova fase de l'estat d'alarma... Vale, perfecte. No sé si heu vist que hem estat unes... Això ho hem posat avui, que hem posat avui. El dilluns m'han confirmat el de la membrana de vidre, perquè hem decidit pel hall, per la recepció, pel mostrar pel vidre, perquè es queden més temps i és més fàcil de ventilar.
no dic que el dilluns vindrà, una vegada tinguem el bit instal·lat obrim el servei al públic. Realment l'Ajuntament no està tancat, aquí està més restringit, cita prèvia, les telefòniques, la gent accedeix per lateral, tindrem un conserge de control, perquè no estiguen entrant així totes les persones, però un poc més normalitzat, de alguna manera continuarà havent un conserge per a regular un poc tot això. Avui no s'ha vist, avui hem instal·lat els enganxines. Següent, quines seran les mesures que s'adopten en les instal·lacions esportives a causa de la crisi que hem patit una vegada reactivi l'activitat esportiva a tots els nivells i a tots els usuaris? I quina és la previsió de l'apertura de la piscina municipal, si es preveu l'apertura, si no, si tardarà? Sí, sobre el tema de les instal·lacions esportives, ho va afirmar Pere ahir, recibiran la notificació per a el Consell Esportiu Municipal el dissabte a les 12. Ahir convoquem a totes les associacions esportives, grups polítics, per a que el tècnic d'esports aclarisca quina va ser la nova normalitat de tots els representants. Sí, informar associacions, però pel que fa a la piscina, el tècnic d'esport va remetre el seu informe i estem matí la podem llegir molt damunt i amunt i el que farem el dimarts que hem quedat en reunió de govern serà decidir si obrim o no. El més complicat de tot són els torns, perquè al final es posaran més diners, més personal, necessitarem socorristes, necessitarem un consell de control de l'aforament, de control de l'eixida, de desinfecció quan canvien els torns, i un altre conserge per a previsió de control de la persona del poliesportiu i atenció telefònica, perquè se necessita prèvia. Però decidirem el dilluns si obrim o no. Hi ha molts pobles que no van obrir, també no van obrir, Barxeta no tiene clar, Llanera, Roglà, Cerdà i Vallès de moment no obrien. Depèn un poc de recursos econòmics que tingui la gent i els recursos humans que tinguin també, perquè no tots els ajuntaments tenen recursos econòmics humans. Nosaltres possiblement sí que tinguem, haurem de fer una despesa extra. També he demanat a la UDL que m'informi de la despesa extraordinària econòmica que suposarà tenir més personal. I també això també va importar, perquè no només la piscina necessita més desinfecció, quan comencem a l'escola en setembre necessitarem reforçar també el servei de neteja. Això és més important que la piscina. Això ho valorem. Si al final també podem destinar més diners, ho farem. Dilluns o dimarts tindrem clar si avui no. Van a presionar números. ¿No veis una incongruencia? Sí, total. Salís ahí y ves los niños que están como están, Total. los bares llenos de gente y que no sea una piscina que sí que se puede regular más el acceso y se puede. L'aforament també serà molt reduït. Por eso, l'aforament del bas de la piscina és un 30%. També estem molt preparats que s'alci l'estat d'alarma, igual les mesures les relaxin més. Un poc tratant la màxima informació. I a la piscina més encara, és que la piscina està més clorada que es concentra per desinfectar. És una contradicció. El més complicat és els torns i que més o menys t'assegures que quasi tots els que volen a la piscina aniran. Perquè si no han espavilat, tots els disciplinats, tots els disciplinats, i n'hi ha gent que... Però es pot reservar també reservar. per a gent... Sí, perquè hi ha gent major que necessita anar a la piscina. Tot això se pot mirar, però és una gran incongruència. En aquesta pandèmia n'hi ha hagut moltes incongruències. I aprofitant el tema que estem parlant de les instal·lacions, quina és la situació de l'obra de les noves instal·lacions? En teoria, l'any passat vam estar parlant en ple, perquè recordo de setembre, que per a finals d'any el gimnàs nou no El que estava en fases estan acabades, el nou tancament entra en l'altra subvenció que hem donat, però estem passant les màquines ja, se podrà obrir. Sí, se podrà obrir perquè els tècnics m'han dit que no hi ha problema, que se pot obrir. De fet, aquestes coses estan passant màquines. Vale. Sí, que tinc una resolució de 58.000 euros per a connectar els dos edificis que executarem. Següent. Tenen en compte les mesures necessàries de sanitat que ha publicat el Ministeri d'Educació per a l'apertura de les escoles en setembre?
el nou curs escolar. I tenim pendent una reunió en direcció del centre perquè este dilluns n'hi ha consell escolar. No sé si està a l'ordre del dia, perquè jo no he vist l'ordre del dia. No, és que no. En qualsevol cas, el que hem de fer és reunir-nos en direcció del centre per a acordar entre els dos quines són les mesures d'exemple, mesures d'itineraris, per exemple, i mesures de sabor hidroalcohòlic i coses d'estes, però estem pendents de la reunió per a poder decidir En qualsevol cas, jo parlava amb el director la setmana passada i em va dir que no havien rebut ningú protocol específic. No, és el que en teoria està previst dels GES, de control dels xiquets i No necessiten cap del protocol específic que hem de prendre per a setembre. També està molt de l'aforament. Així que tinc molts xiquets. El tema de l'aforament... S'hauran d'utilitzar espais addicionals, biblioteca, tinguem aules d'infantil lliures, no sé si afortunadament o desafortunadament estan lliures perquè no hi ha xiquets, i si necessiten que habilitem algun espai o l'altre, per exemple, l'antiga escoles, doncs habilitarem. Vale, i després, quina previsió té l'Ajuntament respecte a la reducció d'impostos, concretament de l'IBI constitutiu urbà, els pròxims anys, atenent a la situació econòmica per la que estan passant els lleis del poble, i recordem que és un dels punts que tant el Partit Popular com el Partit Socialista portaven el programa electoral. Però jo he estudiat, de moment estudiar a veure fins al punt d'arribar a la reducció. Estem parlant de que és beneficiós per als veïns, però també hem de tenir en compte que hem de tenir una estabilitat pressupostària i la previsió és que van haver menys ingressos. Però hem d'estudiar molt bé que no reduïm i on reduïm. I aquí reduïm. Nosaltres siguem sempre les partides de bonificacions, que no una reducció general, però si cal fer una reducció general i incrementar les bonificacions, ho farem. Estem preparant un canvi d'ordenança de bonificació per vivenda eficient, que l'anterior no era massa concreta, estem concretant-la, s'està revisant per part de l'enginyer industrial i de l'advocat urbanista, i això anirà en breu, i aquesta bonificació anirà en breu, i serà d'un percentatge. Però això estem per treballar, i comencem a treballar aquestes coses, no tindrà problema. En cuanto a las tasas de utilización de servicios públicos, tipo la piscina o las pistas de pádel, todo esto, ¿cabe la posibilidad de hacerlas gratuitas? Cabe la posibilidad. Ahora mismo por jugar a pádel se está pagando. Sí. Por ir a la piscina el año pasado se pagaba, era poco, pero se pagaba. Todo eso forma parte de estar regulado por un orden. Claro. Entonces la ordenanza no te permite. Es lo mismo que lo de las tasas de las terrazas. O la derogas o la activas. No puedes decir, no vamos a... Está regulado por orden. Modificar la ordenanza, previsto no. Es que, por ejemplo, las pistas de pádel no se están utilizando por el coste que tienen. Cuando se inauguraron esas pistas había una demanda brutal, todo el mundo quería jugar a pádel, era gratis. Entonces, esas pistas entiendo que el coste de construcción y mantenimiento está más garantizado. Entonces, veo un poco absurdo. Pero el mantenimiento no. Bueno, mantenimiento. Sí, mantenimiento. Bueno, vale. Pero el coste de mantenimiento no supone. Entonces, veo absurdo tener la instalación y que no se esté utilizando cuando está apagada. De todas maneras, ya te digo, hacer gratuita el uso de una instalación deportiva, eso nosotros no lo tenemos. No, perquè tenen un cost i la gent té que valorar les coses. Si al final és tot gratuït, la gent no valorarà res, tot és boníssim, tot és molt bonico i donen diners. Pero los 4 euros o los 3 euros del alquiler de una pista tampoco creo que aporte. Lo que pot estudiar és una reducció, però l'escola... Pero lo que no puedes hacer es gratuita. M'expliqui, si ara IBI reduïm, ara la taxa està reduint tot, al final els ingressos minven. I després volíem fer moltes coses. Volíem mantenir l'empresa, volíem fer això, volíem fer moltes coses. Los ha reducido también. Anem a equilibrar. Siempre es una ocasión puntual, en condiciones normales. Pero yo estoy hablando adaptándome al momento actual. Si en el momento actual he reducido, la previsión es reducir ingresos. Les despeses les mantingut igual, perquè els consells han estat caritos de la renta. I estic minut gent.
Les instal·lacions s'han desinfectat, s'han controlat, han vist que no hi havia fugues, que estava tot en condicions. Despeses, no és que les hagin incrementat, les han tingut igual. El que és minvat són els ingressos. Que es pot explicar la reducció, sí que es pot explicar, però hi ha que veure què costen les activitats físiques, què costa el club esportiu, què costa la instal·lació, l'energia, el manteniment, per a poder valorar fins a quin punt es pot reduir. O igual fas els càlculs i dius, no? Cuando aquí era gratuito, el ambiente que había en la zona de pistas era el que era. Y ahora mismo da sensación de que no se está utilizando. Y que el pádel tiene un sport de moda. Yo pienso que también la pista se hizo en un momento de que todo el mundo jugaba la novedad. Y en un momento pasó la novedad, ya. Yo me recuerdo había un entrenador. Había poca oferta. No, pero después siguió. Ya pasa Pero ahora hay mucha oferta. Y poca demanda. Exacto. Y no, y que también, porque había un grupo de pádel que íbamos. Después se puso otra profesora y al final se dejó de hacer. Porque se ve que no había gente para llenar. Mi hija, la pequeña, la mayor fue un año. Al año siguiente ya no se pudo hacer grupo para ir. Entonces, yo pienso que también va a modas. Y lo que va a pasar con las squash, no sé si recuerdo, el squash va a ser un boom. Yo tengo una pregunta. En un pleno anterior hice una pregunta. Sí. Estuve en el plan de temas de la presentación. Sí. Me pareció muy interesante. Se insistió mucho en el control de los contenedores, que era un foco era un polvorín. Y el otro día hice una vuelta por los contenedores. Vamos, ignorante, un desacato. Sí. Y ahí arriba del depósito es un polvorín. Pues estaba el contenedor y rodeado, tengo la foto, no sé cuántas bolsas de poda. Y el barranco al lado. Yo no sé si habría que hacer una medida porque el otro día yo tuve una bronca con un vecino del chalet por recriminarle que tirase la poda, pero es que no es cosa mía. Vale. I si contenidor de dalt vam fer una petita bateria de la zona després. Hem posat un contenidor per a podar estas plugues i un contenidor que hem posat a Pues la gente no lo sabe. Pues s'ha penjat per els... Hemos puesto carteles por ignorarme con el partido en la aguja. Se ha fet con el los baño de amigos. La gente va a ver que no sabe. I jo vull anar a tapear la pista i he vist que en certes zones n'hi havia una, n'hi havia restes de poda, vull dir, entonces el dilluns ell anirà a tornar a fer una cartera del pregó, però bueno, sí que també he vist que dins del contenedor la gent havia tirat restes de poda i hem fet bando de WhatsApp, vull dir, hem posat el contenedor allí, Julián, a veure si la gent també en dos cartels grans, exclusiu de poda, restes de... I s'ha penjat els contenidors, estava penjat. No se pot tirar trastos ni que ya van a tirar. Y la otra, el otro ruego es que, como se ve que yo uso mucho el Pedalboy, que miréis lo de las bandas estas propias de velocidad, porque algún día Va a pasar. Sí. porque pasan los coches volados. En la ruta de la salud pasa lo mismo. Sí. Son dos rutas de mucho tránsito de peatones a salir a caminar. Només són camins principals per a caminar i camins principals per a la gent que va a l'alçar. No obstant això, és que van malament no és la gent que va a l'alçar. Ya, pero eso por lo menos sí que te hace frenar, ¿no? Sí. També s'espera un volum més elevat Este estiu... de veïns. No, sí, este fin de semana estaba lleno de... Sí, és una qüestió de caravanas de S'estan llogant moltes vegades. No hay que ver, la gente se busca no ya se... Aprofitant que el pla de crèdit estem esperant que es publiqui, la Generalitat el publiqui de l'oficial, que volem que el publiquen. I quan el publiquen farem una altra reunió perquè fa molt des que va fer l'altra per a donar publicitat perquè canvia un poc les coses. Molt bé, gràcies. ¿Una pregunta más? ¿Una cuestión más? ¿No? Yo tenía una observación por ahí. En referencia a la página web, ya hemos puesto opción castellano ahí arriba, sí. Pero por más que le puso a la opción castellano, no traduce, es placebo, El responsable eres tú, ¿no? Sí, es placebo, no traduce, le das. Te explico, tienes que crear todo el contenido en los dos idiomas, todo. Yo ahí no entiendo. No entiendo. Lo que es la sede... Y no traduce nada. Por supuesto, lo que son fotografías, que se ha hecho la foto en Photoshop y la has escrito en valenciano, no se va a traducir.
pero no, o sea, no traduce nada. Entonces entiendo que hay una discriminación lingüística en ese sentido. Entonces, la sede electrónica sí que está en los dos idiomas. Lo que no está... sede como es más para nosotros, o bueno, no es tan el aspecto público. Entra un poco... No, me refiero a acceso general. Es a lo que me estoy refiriendo. Sí. Que mi petición iría más al aspecto de la página web municipal, sin entrar en lo que es Hi ha webs que en Google sí que te ho traduït directament. I això lo permet o no permet? No. Conforme està feta la web, que són les webs que va donar la DIPU en el seu moment, és que crear tot el contingut en els dos idiomes. Esa era la siguiente petición que haría, es que encuentro muchos conceptos que están desactualizados en contenidos. No está optimizada a dispositivos móviles. No. Tú la pones en el móvil, no es de estas páginas modernas que se adaptan, si la ves en el ordenador... No, soy consciente de eso, pero no puedo hacer nada. Són webs que la Diputació va parlar de tot l'Ajuntament i passa això, que s'han quedat com luego, por ejemplo, apartados de servicios municipales, solo me sale de guardería con datos del 2017 y luego mezclas con datos actuales. Si pincho en municipio, me sale solo la fila de San Pascual. Yo qué sé, yo propondría cambiar el diseño de la web y darle una sensación más moderna. Por ejemplo, la página de chativa.es, canals, benigani.es, son páginas que sí que están adaptadas y dan una sensación moderna. Veo la página muy Chativa y Canals son proyectos propios, que lo han pagado y se lo han hecho para ellos. Pues da gusto ver esas páginas, por ejemplo. Porque están hechas a su gusto. Y tienen contenidos actuales. També n'hi ha una part que la gent avui dia s'informa més quasi per les xarxes socials i ja no per les webs, també. No, pero... On estem potenciant molt de la comunicació és en Facebook, Twitter, Instagram y el... Pero la accesibilidad en Facebook es corrido, o sea, lo último que ves es lo último, mientras que en el otro lado tienen los desplegables y tal. Después comentábamos un día, no sé si fue en la reunión de hosteleros, que no teníamos un listado, o que no se podía acceder a un listado de los comercios y establecimientos que había en el municipio. És que no tienen cap obligació de tenir un llistat, per exemple, i ningú... Creo que lo hablamos en referencia a ayudas directas a una proposición que se hizo. És per saber quals comerços, però l'Ajuntament no té llistat per cap via oficial. Quan un comerç obri, demana llicència d'activitat, demana llicència d'obra si és pertinent, però més enllà d'ahir, el comerç ja no té cap obligació més, els seus impostos, les taxes i això, però no hi ha cap registre automàtic que te diga tants. El que tinguem gràcies a la feina que fa la ODL, que és la galeria comercial, que ell s'ho va treballar molt i gràcies a això tinguem 80 o un llistat de 80 persones. Nosotros en el listado de comercios y establecimientos la galeria comercial. De la galeria comercial. Sí, però això és per un treball que ha fet la ODL. No perquè automàticament isca de registres oficials de l'Ajuntament. Ell s'ha preocupat d'anar tirant un per uno i poder créixer la galeria comercial per a fomentar el comerç, saber el que teníem, el que no teníem i això forma part de Llibertat. Sí, no está integrada en la página web del Ayuntamiento. No está integrada, es un llano a otra página. Sí, es un treball que feia Llibertat en molt i està creat gràcies al treball que fa la ODL. No que hi ha un registre oficial de l'Ajuntament que te facilita esas edades, ¿no? Después me gustaría comentar por aquí. A ver. Sí, me gustaría saber cuál ha sido el coste y alcance de las campañas de entrega de mascarillas gratuitas realizadas por el Ayuntamiento. Ha habido dos entregas, creo. Una que fue la de autobricolaje para paliar el aburrimiento que nos causaba el estado de alarma. Venía tal cual en la página web de... Sí, pero estaba certificado. Sí, sí. Estaba certificado, sí, señor. Pero ¿y el alcance de esa mascarilla no ha sido? Pues no se ha visto a nadie que la lleve. Bueno, yo no puedo obligar a alguien que pone la mascarilla que no. ¿Y estaba homologada esa? Y está certificado, el certificado que va a pasar por el servicio social. No había nada, es que yo pienso que la gente
quiere o quería o queremos todos una cosa que no existía a los 15 días de la pandemia. Es decir, lo que nunca en la vida se han utilizado mascarillas, solo que para los hospitales. Se están usando. O sea, no entiendo el sentido Pero nosotros buscamos algo que pudiera aprovechar más. Si hubiéramos repartido quirúrgicas que son de usar y tirar, la gente también subiera. Esa no la usa nadie. Yo sí he visto a gente usando esas. Y la muchas de las únicas que podían adaptarse al que no la carne. Ahora ya hay muchas más. Ahora ya hay muchas más que puedes escoger. Hay lavables eléctricos, lavables de 40, pero cuando nosotros empezamos a buscar, todo eso no había llegado. O esperarte y tener la crítica de que no había repartido, o repartir una que la podían usar cuando llegaban a casa la iban a tirar, o qué hacían. Y esas eran las que iban a repartir en Játiva, las que vimos que eran las más apropiadas en ese momento. Y lo hicimos. Y se van a coger los 3 euros. Después las mascaretas que van a adquirir de G-Sport, que al final hem adquirit 2.500, perquè les 1.500 primer no van dir com ho regalar, immediatament van demanar 2.420 euros. I les últimes de xiquets que hem repartit i que encara hi ha presentats, i això són uns 1.000 euros. Les azules. No, les blaves, uns 300 euros. Això és 2.420 per l'Ajuntament, les 1.000 que demanem addicionals. I les últimes que I les últimes que van anar a l'escola, que van fer els bandos, el dimecres, perquè hi havia mercat que repartien, y esos son los 1.000 euros. ¿Está previsto alguna entrega adicional o ya hemos acabado? Encatinem algo, depende com vagi la situació. Si la pandèmia remet, no farà falta. I si d'això s'estudiarà. Per repartir mascareta quirúrgica, una mascareta que dura 4 o 8 hores. Y aparte de eso, ¿está previsto alguna nueva pulverización de estas que hacía el tractor? No, si de l'estat d'alarma no. Fuera de l'estat d'alarma ja no està. No, a més, quina càrrega, feia més que res per tranquil·litat un poc, perquè quina càrrega viral pot haver en l'estil econòmic? La càrrega la porten les persones. El que sí que estem fent és desinfecció de zones de comerços, baranes, pilons, zones de jocs infantils, això sí, però sí que la gent tot alcohol està en contacte. Però el que és el carrer, sí, ja ho discutim i veiem junts de portaveus. És un poc per la tranquil·litat, és un efecte placer, perquè realment la càrrega viral que pot haver en el carrer és mínima. Està clar que hi ha molta gent que per les redes socials es posa en aquells moments es va posar molt nerviosa i no entenien que tots estaven nerviosos. I el tema de les mascaretes és ho simplificat. No hi ha mascaretes, però no és perquè era el que nosaltres teníem, el que a nosaltres ens agradava. El que passa que escriure un tuit o un lineal al Facebook i començar a dir totes les barbaritats que es diuen, doncs això és molt fàcil. Però clar, nosaltres teníem les ferramentes que tenim i podíem disposar del que disposàvem. I el que sí que sabíem era que el que portàvem al carrer havia de ser una cosa normalitzada i legalitzada. I era el que teníem. Vull dir que el tema del tractor del sol és una qüestió. Tots els pobles ho feien, la gent es tranquil·litzava, doncs ho fem. Però la desinfecció en Mejía seguim fent, zones de comerços, baranes, zones de jocs infantils. Això sí, perquè això sí que ho toca la gent. Tots els dies ho fan. De moment seguirem. De moment seguirem una temporada. Després ja veurem els criteris científics o les evidències científiques que ens diuen. Si hem de coses noves dia a dia, tots estem descobrint tots alhora. I la precaució és mínima, se fa per personal municipal, és econòmica, perquè l'aigua energia, no s'ha de poder, i la fem tots els dies. No és que no se desinfecten. Comerços, parcs infantils, això continuem fent. Después quería... Gràcies. Después quería preguntar si hay algún tipo de ayuda o reconocimiento desde el Ayuntamiento para esos alumnos que durante el curso 2020 han obtenido reconocimiento al esfuerzo con títulos de la excelencia a su expediente académico. Això és ho fem tots els anys. Sí que existe. Sí, quan se publica la resolució per part de conselleria, nosaltres el citem sempre. I fem un diplometa. ¿Se hace alguna Sí, se fa una resolució. oficial? Sí.
quan dic la resolució. Enguany no sé si ho faré. Ja, tomo. Y después, para acabar ya, bueno, me queda una. Quería preguntar por qué la Avenida Usías March, la obra ha quedado incompleta en el cruce de Bandera Valenciana con Usías March, cuando se ha finalizado por finalizada la obra, llegando hasta la otra punta de la calle. S'ha donat per finalitat perquè és el que contemplava el projecte. Hi havia uns diners, per això ha tingut els diners, i amb aquests diners es va fer fins on s'ha arribat i s'ha donat per acabar l'obra, no l'execució final. En el pla d'inversió de la Diputació l'acabarà. ¿Pero en este ejercicio o al que viene? Jo crec que entre 2020 i 2021, més 2021, perquè que acabar de preparar el projecte i licitar, si és el cas. ¿Pero habrá un nuevo proyecto para esta actuación? Sí, però serà en consonància, més o menys la memòria és completa i serà en consonància amb tot el que s'ha fet, evidentment. O sigui que hi ha molta feina i ja està feta. La redacció de com es còpia, la redacció del projecte pràcticament. Es que yo entonces lo que tenía entendido es que el proyecto incluía de punta a punta, se había acabado el dinero y se había acabado, pero lo que estoy entendiendo es que el proyecto se ha ejecutado tal cosa. Sí, el que es va trobar de licitació s'ha executat. El projecte general és més ampli, però això els diners no m'hi cap això. ¿Expresamente este cruce del que estamos hablando quedó fuera del proyecto? Sí, perquè no hi havia diners per a més. Era per qüestió monetària, simplement. Però la idea és acabar l'avinguda. Anirà molt bé, entenem que és necessari i va molt bé. Y siguiendo esta línea también me gustaría preguntar por el tema de la iluminación de esta misma calle, así como la de la avenida Gandía y del polígono, que están en disonancia con lo que es la iluminación del resto del pueblo. Sí, ya, bueno, me has contestado, pero no pasa nada. No, porque como lo hablamos... Sí, no, vamos a ver. La novetat del projecte és la mateixa, el projecte està encomanat i per assegurar-me de l'avinguda vaig estar parlant de l'enginy industrial, que és el que està fent el projecte, i està contemplant, va dir, si n'he de posar més punts de reforç a l'avinguda, es contempla, sí. I ell inclús contempla les fanals tenen dos braços, inclús posarà algun intermig de cada passeig. Perquè són molt alts, n'hi ha molt alts, els arbres són molt grans i tal. Reforça tot el que tens que reforçar. Puc fer un incís ahí? El problema de la Usías March, igual que en el parque Chicotet, el problema, bueno, aquí moltes zones del poble, el problema... El parque Chicotet es que se queda oscura directamente muchas veces. No, el parque pequeño, yo ya estoy pendiente de que tinga llum, precisamente porque com no es pot enterrar, vull dir, la gent que té que estar en sèries, això és una cosa. Vull dir, el problema que tenim ahí és que quan plou, o quan hi ha entrades fortes, salten les diferencials perquè l'aigua entra dins de les caixes. Les caixes, en el moment que es va fer l'avinguda, igual que el parc Xocotet, el parc Gran, o el futbol, o vull dir, el col·legi, no estan aïllades. Les caixetes no estan aïllades de l'aigua. Entonces, quan plou, entra l'aigua des de la llum. Què passa? Que els diferencials salten. No són de rearme automàtic, és a dir, que quan passen unes hores, es rearmen. Tenen que de manera donar-los para que tornen a enxufar-se. Entonces, ahí tiene un problema greu en el que és de la llum, per el fet que està tot el poble a fer, perquè si en el seu dia quan ho van fer. Per exemple, en els problemes, Pablo, tu has estat en el futbol igual que jo de pare, què ens ha passat amb les torres? Quan plovia, pam, disparava pam. Però per què? Ho vaig a dir perquè ho he solucionat jo estant en les municipals, per Pere i per Bell. Vull dir, el que no pot ser és que se faci la instal·lació de la llum per dalt i en un tubo sense allà baix, o sigui, per dalt l'aigua i per baix la llum. Això és impensable. Vull dir, la llum té que anar allà de l'aigua. I no es va aïllar en el seu dia. Què passa? Que es va formigonar tot, igual que els parques es van formigonar de formigó d'este poros que tinc para poder poner la goma. I, claro, no s'ha de molestar les arquetes, sinó a ell i al cent. Vull dir, i això el motiu de manera perquè jo quan salta la luz, Antonio, la llum, Antonio. Vull dir, entonces tinc un problema d'aquests, de base. Vull dir, què passa també amb Usías March? Que les faroles va per dalt dels arbres, i quan les faroles s'han instal·lat, per baix de la part, per a que donen llum.
que es lo que estem dient de Porque se colar. contempla un braç, Claro, un braç. soldar un braç amb el canal. O bueno, una gran, que cambiar esa gran no te toco. També l'altre, Amorán, de dalt a baix, y una gran y cosa como de Moltíssim. Pues a lo mejor la opción podría ser tallarlo por una gran. però s'han de fer les dues solucions. Les dos. Millorar la il·luminació, reforçar punts perquè es queda molt pobret en un lloc i l'altre en un lloc. En qualsevol cas, vull dir, anem canviant uns palets, vull dir, seguit, tant en el col·legi com en el club que va fer-se, però en rotonde, vull dir, anem canviant en el Calvari, està tot estropeat a part de fora, la font de Sant Pasqual, vull dir, van canviar-se, però clar, tot això té un cost econòmic que... No, el projecte contemplarà millorar la instal·lació en algun lloc. No sols canviar les llumetes, sinó també la millora de l'instal·lació perquè no passi el que salte, la llum quan les arquetes són que Està clar, molt bé. Tenía una última pregunta, que es, ha habido un concurso de dibujo. Sí, He visto que hay una dotación económica. sí. ¿Cuál ha sido la dotación económica y en base a qué criterios han sido la entrega de premios? El concurs de dibuix de confinament, Sí. ¿Cuál ha sido el total? La dotación económica y qué criterios han seguido para la adjudicación de premios. La comunicación del premio, No. va ser... el tribunal, el jutjat ha sigut l'associació de jubilats. O sigui, nosaltres vam... I nosaltres doncs que tinc el que suposa l'acord a l'Ajuntament era el premi dels més importants. Perquè l'associació de jubilats, com veia que altres xiques que es quedaven sense premi, ells van aportar. Son los que han aportado el presupuesto. Una part, nosaltres no. Nosotros hemos dado Pero los mil. 16 primeros certificados por edades, 20 euros a cada uno de un lote de material, y después los jubilados nos dijeron que ellos también querían participar y los niños que se quedaran sin, bueno, pues sin premios, no es que sea un premio, simplemente es una compensación. Ellos pagarían, y eso se paga de la partida de actividades educativas del ayuntamiento. No se ha seguido un criterio de decir, eso se lo ha jugado la asociación de jubilados. Nosotros ahí no hemos hecho nada. Perfecte. O si no hi ha preguntes, vamos a... Gràcies a tots per vostre temps.